Catalunya és un país esportiu, ho demostrem cada cap de setmana quan gairebé 2 milions de persones fan esport i, per tant, el que es tracta justament amb aquest llegat de la Copa Amèrica, amb tot un seguit de projectes col·laboratius que tenim entre la Federació, Fundació, les administracions locals i la Generalitat de Catalunya, obrim totes les activitats de vela, totes les activitats vinculades amb el mar, absolutament a tothom. La relació entre la Federació Catalana de Vela i la Fundació Barcelona Capital Nàutica, la veritat és que és un lligam que crec que era necessari, molt important, pels projectes de llegat. L'esdeveniment no acaba en el propi esdeveniment, sinó acaba amb una construcció d'un nou litoral a la ciutat i també amb una activitat lligada, en aquest cas també, amb els més joves per a crear cantera. Hola, em dic Laura Pedraza i ara estic formant part de l'equip fuilejador que ha fet la Federació Catalana de Vela. És un equip femení, llavors sento que és una gran oportunitat per totes les noies que formem part. És una iniciativa molt bona perquè si no arriba a ser per aquest recolzament que ens donen, nosaltres no podríem navegar amb aquests barcos. Estem molt contents de que ens ajudin.